Hola, en aquest exemple anem a veure com es fa per a convertir un format que és numèric, una dada que és numèrica, a convertir-la en una expressió o una frase. Per tal de veure-ho de forma senzilla, ens fixarem en aquest valor d'aquí, que en principi és el que nosaltres anirem modificant, i amb el resultat que dona segons el valor que hi posem. Com l'exemple és molt senzill, només volem veure o només farem l'efecte en què em detecta si aquest valor és més petit o més gran del 50% i com es posa aquí l'expressió. Així, per exemple, si veiem que si canviem el valor en lloc de 23 posem 72, automàticament es canvia l'expressió de la dreta, és més del 50%. Si tornem a fer un canvi i posem el 12%, automàticament es canvia a menys del 50%. Aquesta automatització s'aconsegueix mitjançant l'expressió que podem veure a l'apartat de baix. Aquesta expressió la col·loquem en la casella on s'ha d'aplicar la condició. Per tal de veure-ho més fàcilment, ho hem posat a baix en lletra més gran. Bàsicament, es tracta d'un condicional, sí, i el condicional té tres termes. El primer és el que, la condició que aplica. El segon terme, separat per un punt i coma, és el que farà si la condició es compleix, o sigui, si la casella C9, que és aquesta, C9, és més gran o igual que 50, escriurà més del 50%. I en el tercer terme, separat per punt i coma, va el que farà la funció if en cas que no es compleixi aquesta primera condició. Recordem, això és la condició. Segon terme, el que s'escriu si la condició es compleix. I tercer terme, el que fa o el que s'escriu si la condició no es compleix. Llavors, d'aquesta manera es pot construir molt, de forma molt senzilla, un condicional amb un if. Res més. En el proper vídeo veurem com ho podem complicar o podem fer aquesta funció que simplement aquí té dos variacions, com podem fer encara que treure-li més partit.